Terris Joves és un programa que vol despertar consciència social, ambiental i promoure també la innovació i l'emprenedoria dels joves a la comarca i fer-ho d'una manera vivencial i que fomenti unes molt bones relacions entre els joves que hi participen i que sigui una experiència per ells inoblidable. Per mi Terris és ambició. És autoconeixement i coneixement de l'entorn. Ha sigut el descobriment de noves realitats. Ha estat un canvi de perspectiva. És il·lusió. És una xarxa de persones inquietes. És lideratge. L'oportunitat de créixer. És una descoberta. Escoltar i qüestionar. Per mi Terris és com una bruixa que t'indica tot allò on podries arribar. Doncs el Terris és un programa que hem impulsat des de Creacció, en aquest cas adreçat als joves, perquè coneguin molt millor la seva comarca i perquè a partir d'aquí impulsem nous lideratges.